dir que també s'acompanya en el mateix punt l'aprovació i per tant donar compte del compliment de l'estabilitat pressupostària del nostre Ajuntament i per l'altra l'aprovació de l'operació expeditiva d'aplicació de l'any 2012 en càrrec al 2013. Alguna intervenció? Sí, ho votem. Bé, jo simplement ressaltar que aquest romanent de tresoreria que estàs parlant sobre el positiu ve donat pel préstec que van sol·licitar a l'ICO pel tema del pagament de proveïdors i també concretar que aquests diners que tenim no poden anar a cap altra cosa que no siga amortització de deute. M'atreviria a dir que si no hagués sigut exactament per aquest concepte el romanent seria negatiu. De totes maneres, nosaltres ja hem votat en contra dels pressupostos del 2012 i per tant també anem a votar en contra d'aquesta limitació. Sí. Està mirant això i el que és l'informe d'intervenció de data 7 de març diu que tant l'Ajuntament d'Ondara com les societats Timoni i Cima tenen una estabilitat pressupostària positiva de 128.305. Jo el dia que vaig tenir la reunió, la comissió informativa, i després el Sant Demà havia quedat amb el secretari perquè m'explicava un poc tot això, perquè tampoc no ho entendia molt clar. Ell m'explica el que és el tema de l'OPA, no? Que realment són factures, no són de FIR, que no es poden passar perquè ja està cobert el pressupost d'aquest any i es guarden un considerem el això per a passar-ho després del pressupost de l'any. I que estava en el C400, per aquí us podrà mirar-ho. Clar, quan jo veig el resum de l'estat de consideració de Timoníssima, em trobo també que hi ha en l'ajust 413 pendent d'aplicar 180.480,88. Vostè entendre que és el mateix. Què és això? El mateix. El comptes 413 és l'estructura de comptabilitat d'administració local. Els comptes de Timoníssima són comptes de mercantils, no té res que veure. Pendent d'aplicar. No, però és que és de comptabilitat mercantil. Estan aplicats al pressupost de la seva comptabilitat. Doncs el que seria que no... Comptabilitat d'administració local. Entiendo que dels 128.000, si realment haguem pogut pagar aquestes factures no serien 128.000, ens quedaríem amb 80 o 90, que és el que venia a dir. Però ja després mirant, nosaltres sí que voldríem, encara que no vam aprovar els pressupostos, voldríem haver aprovat la liquidació del pressupost de l'any 2012. Però en data 16 d'abril vam demanar que ens donés autorització per a veure les factures de Timoníssima i encara estem esperant que ens autoritze. I suposa que demà, que ja ha passat el ple, rebrem l'autorització per anar a les factures. De moment no puc. Per tant, si no veig aquesta documentació, no podem. I dels 48.000 euros estos que ens queda en OPEs, però sí que hi ha algo que voldríem que... 40.976. Trobem unes factures de gas de 16.756 euros, que suposem que són tot el mobiliari que s'ha posat en el segon pis. 16.000 euros. Quan es van presentar els pressupostos, jo recordo que el meu grup va dir que en el tema d'Iberdrola sempre estaven tirant per baix des de feus contrats i que això distorsionava el pressupost i no ens pareixia real. I ara, de nou, una factura d'11.687 que no ha pogut passar perquè ja s'havia acabat la partida pressupostària. Trobem una altra factura que ens estranyem que en l'Ajuntament facin factures on no hi hagi conceptes de què és, perquè si fos de 200 euros i de 100 euros, tampoc, però el 4.537 de JFMSO i il·luminació SL, treballs d'auditori municipal, està signat a través de Televicent, el regidor de Cultura, per tant, de manera per escrit no sé si ho sap, i si ho sap i no ho diu, a què es deu aquesta factura que està pendent de pagament. No sabien que amb tot el que havia passat a els alumnes s'havia tingut que buscar empreses de fora per que arreglaren això. Trobem una factura de Global Escap de 980 euros per mano d'obra nocturna i mano d'obra diurna, suposa. 980 euros. Això no ho té la brigada.
Ja he mirat este despilfarre de 16.000 euros de mobiliari per a la segona planta. Estem mirant també el llistat i hem trobat Vitusa, ventanals a comptes 14.000 euros, Hermanos Endamil, pintura, segona planta 13.973, Eugenio García, cortines venecianes, 3.139, no sé. Ja, lo que està semblant-nos d'ahir és que hi ha un despilfarro que ningú pareix que controle què està passant. I després l'últim són les factures de publicitat. Les províncies, 771, una altra de les províncies, 135, una altra de les províncies, 771, una altra de la SER, 907, una altra de la SER, 907, una altra de Marina Alta, 894. Vull dir que per aplicar el càrrec del pressupost de 2013 en publicitat ja soles tenim 3.494 en 48 euros. Algú de vosaltres s'ha parat a mirar què s'ha gastat en publicitat durant l'any 2012? Què s'ha gastat? Teniu una xifra aproximada? Jo vos la diré, perquè jo sí que m'ha parat a mirar. 84.739, segurament me n'hauré deixat. Si no li sumes 3.000 estos, que no sé quants estan inclosos o no. Si no serien 80.000. Jo no sé vosaltres què penseu, però jo sé que hi ha moltes famílies que 907 euros passen al mes i que estalvien moltíssim per a poder pagar els impostos municipals. I em pareix una burla que es paguen 907 euros per 15 cunyes emitides durant el mes de desembre. En aquests moments que està la publicitat es pot fer transmetre les noves tecnologies. Tot el món s'entera, si entra a internet i si poseu una pàgina web que cal. Caldrà gastar-se tants diners en fulles que van a tirar-se a carrer? Quan hi ha tantes famílies que estan passant pel mal, a mi em dol i considero que estem despilfarrant els diners de tots els empresaris. No anem a aprovar el seu pressupost, no van aprovar els pressupostos, però ara que estic dient què s'ho ha gastat aquest any, menys encara. Estic segura que en els vostres diners no faria això. Sí. Bé, dir que està clar que els grups de l'oposició sempre tenen que dir allò que consideren per a poder manifestar que s'està treballant, controlant i gestionant i intentant fer creure que es fa una política de control al govern, però lamentablement el punt que aprovem avui en aquests moments, com és la liquidació del pressupost, els informes d'intervenció sobre l'estabilitat pressupostària i la proposta d'aprovació d'OPEs, és algo molt més del que et dic, però molt més. Per començar et diré que de les 84.732 és fals, totalment fals. I m'agradaria que repetires la xifra per a tindre la tos ben clara, per a poder-te repetir i tindre els números i poder-te desacreditar el que acabes de dir. Tot el resta de publicitat és fals, que vos gastem 84.732 euros. En el pròxim ple hi haurà un punt on debatirem exactament, on debatirem realment el que ens gastem en publicitat. I veuràs el que t'has passat. Dir-te que equipar unes instal·lacions com a sigut de la planta segona, que tu cregues que podem gastar més en mobles o menys en mobles, més en cortines o menys en cortines, parlar sense conèixer les instal·lacions, potser també es parlarà antes d'hora. El més normal seria conèixer les instal·lacions i llavors que conèixer les instal·lacions després parlar. Però clar, ens agrada sempre fer la publicitat antes. El que ens gastem, el que no ens gastem... Però bueno, és una manera de fer política. Jo en faig una altra. En la teva època de regidor te'n gastaves més coses. Ja ho parlarem algun dia. Després també m'agradaria que rectificares quan parles d'empreses forànies que venen a treballar d'ara. L'empresa que ha fet les reparacions dels adoquins és una empresa local, una empresa del poble, fent gent del poble. Una empresa d'Ondara que paga els impostos en Ondara i que el personal treballa i viu a Ondara. Jo he dit fora de l'Ajuntament perquè pensava que això pagava la vida. No, he dit de fora d'Ondara. No he dit de fora de l'Ajuntament. Això no paga la vida. Esa és la segona pregunta. La direcció de Pereira, perdona, prova les capes. Deixa'm parlar a mi i després parles tu. Diguem-me mentirosa. Quan acabi jo, m'ho repetisses. M'acabarà a mi. Jo t'estic dient que tu has dit que és una empresa de fora. I que a més m'has dit que tenia que fer-la brigar.
I aquesta empresa va contractar un dia que van tindre molts problemes, per pluja, com han tingut en aquests 2 o 3 dies, en el qual la brigada no donava abast. I el va contractar a una empresa. I ja està. Perquè poguera ajudar a la brigada, com han fet en altres ocasions en empreses del poble. Com és algo normal i àgil. Per tant, això té que pagar. I això, si mires la partida, va en càrrec a l'empresa constructora responsable de l'obra. No va en càrrec a l'Ajuntament. Però clar, antes de preguntar, és més fàcil fer el que tu dius. No, no estàs preguntant, estàs afirmant. En les teves declaracions has afirmat tot el que has dit. No has preguntat res. Has dit tot el que volies dir, tot el que t'agrada dir, sense preguntar. I el normal és que primer preguntes. I segurament quan tinguis la contestació, la teva versió canviarà. Però no, tu allà ho dius, pareix que tinguis tota la raó del món i resulta que de totes les coses que has dit, el 99,9% són mentides. Chico, sí, demostrat com vulguis. Demostrat com vulguis. Com vulguis te demostraré. Començant per 84.000 euros per l'any passat, no sé si el 900%. No gens, ja t'ho dic. Però nosaltres sí que ho pensarem a la nostra web. Clar que ho penjareu, però penja factura a factura, factura a factura. I veuràs el que t'has passat. Per tant, torno a insistir-te, parlar de 5 punts que has dit sobre un pressupost de prop de 8 milions d'euros respecte que malgastem els diners, jo penso que si mires les xifres estem parlant de que tenim un remanent positiu que ve donat, com bé ha dit Josep Carles, perquè s'incorpora a l'operació del decret de Rajoy. Però que si no s'havia incorporat i no es descontara la part que tenim de 712.000 euros de devolucions, estaríem parlant d'un remanent positiu de 181.000 euros. Estaríem parlant d'això. El que passa és que, clar, aquesta xifra vosaltres no anem a dir-la. No aneu a dir-la. Per què? Perquè no us interessa. Perquè no us interessa, però jo sí que puc dir-la. I per tant, el remanent positiu i el 2013, que serà un any on s'incorporaran altes de l'IBI que hem tingut que tornar o aplicar la devolució el 2012, les veurem afectar al 2013. Per tant, els números poden dir conforme vulguem, però són els que són. Són els que són. I el més important, complim l'estabilitat pressupostària. I saps per què la complim? Perquè ingressem, no pressupostem, ingressem més que gastem. Per això complim l'estabilitat pressupostària. Això és el que vol dir complir l'estabilitat pressupostària. I pensa que t'ho he explicat ja. Alguna intervenció més? No, simplement puntualitzar, o sigui, el saldo seria negatiu quan vosaltres ho teniu com a saldo deductors cobrament. Jo penso que el normal és això, és el que heu fet ara. Això és el normal. El saldo de deductors cobrament, per la vostra informació, no és un import que no vagis a cobrar, sinó és que la pròpia llei t'obliga a que quan tens un pendent de cobrament que s'excedís d'un període, la llei mateixa t'obliga que ho poses com a deductor cobrament. Si no el posares, que no vol dir que no vas a cobrar, tindries aquest remanent positiu. Però em referís a que estos números serien... No, estos números son el interventor 1.546.000 euros. Esos son los números. Si entrem, estan mal en els 3,0. Des de casa, des de Xina. Allà podem estar cada un dels seus números. Però si mirem a l'informe d'interventor, és 1.020.000 euros. I jo no m'agrada ell, no m'agrada ell perquè sé el que t'ho dic i t'ha donat raó en aquest sentit. Però no vull anar al teu número, si no vols que anem al meu. Passem pues a la votació. Vots en favor. Vots en contra. Vots a favor i 5 en contra. Es tracta de donar compliment a una petició que fa la Conselleria respecte a una aclaració en quant a la modificació puntual per a poder albergar, com tots sabeu, aquesta superfície en la nau de metals. Dir que es deixa clar que en l'apartat 10.7.13 d'usos compatibles, en quan parla residencial, s'admite l'uso residencial siempre que se supera la proporción de una vivienda por comercio, que esté vinculada a la actividad en cuya parcela se edifique y su superficie no supera los 125 metros construidos. Això vol dir que, tot i fer la modificació que s'autoritzaria una activitat comercial, no podria albergar-se una finca de vivendes per el fet de canviar-la d'industrial a comercial, sinó que es manté la mateixa tipologia a nivell de vivienda. L'únic que es permetís és l'ús comercial, que antes no es permetia. Alguna intervenció? Bé, nosaltres ja hem manifestat en moltes ocasions que no som partidaris de les modificacions puntuals del Pla General, però que en aquest cas
sí que havien manifestat que pensaven que era una situació beneficiosa per al poble. Per tant, anem a votar a favor de la rectificació que es torna a enviar. Vam votar a favor i... Pues passem a la votació. Vots a favor? Unanimitat. Administración. Contra l'acord del ple municipal 20/2012, contractació i renovació del casc urbà AELSAMEX S.A. Hi ha un recurs per part d'una federació respecte a l'adjudicació de les obres del SAMEX i per tant hi ha una contestació que fa el Servei Jurídic Municipal de l'estimant i l'admitit de recurs de reposició presentat per la Federació d'Empreses Constructores. Alguna intervenció? El que fem és el desestimar. Desestimar. Desestimar això. Bé, nosaltres en el seu dia no vam donar suport a l'adjudicació d'aquestes obres dels SAMEX. Per tant, pense que no tindria sentit que nosaltres ara votarem a favor d'un informe on es desestima el recurs contra aquesta adjudicació. A més, també hi ha hagut una cosa en el recurs que també ens ha fet dubtar un poc, és on diu que la distribución de puntos implica una subjetividad y por eso dicho aspecto está incluido en criterios dependientes de un juicio de valor, ¿vale? Asimismo dado a la subjetividad, que es lo mismo que la libertad. Pues, també ens planteja dubtes i per tant no anem a votar a favor de desestimar. Alguna intervenció? Però que sabem, no sabem exactament si la federació té suficient raó en el que està passant i nosaltres donem suport a l'informe tècnic, per tant avalarem el nostre vot a la proposta de tècnic municipal. Passem per la votació. Vots a favor? Vots en contra? Passem 1. Inca Bernardo Palfer Ute. Bé, es tracta de donar compte de l'aprovació que per part de la Junta de Govern es va adoptar respecte al tancament de l'expedient iniciat a l'empresa i la fórmula en la qual anaven a donar solució al problema sorgit en les obres del Boulevard. Alguna intervenció? Sí, bé, nosaltres anem a votar en contra d'aquest punt i del que ve, que també està relacionat, perquè en realitat el que pensem és que sí, qui perd és el poble. En aquest informe de la Junta no sols s'està reconeguent que l'empresa no té tota la culpa, sinó que l'Ajuntament també en té. Per tant, on estan les responsabilitats? Sí. Per tant, on estan les responsabilitats vostres i dels tècnics? Sembla que els tècnics va iniciar-se ara un procediment que diu així: redactors del projecte i directors facultatius un procediment de determinació de la responsabilitat per possibles defectes del projecte aprovat per vosaltres. Patologies aparegudes en l'obra esmentada, reconversió de l'antiga travessia. Però jo pregunto què passa també amb les responsabilitats vostres, perquè vau ser vosaltres qui vau votar aquest procediment. Suposo que vos llevareu les mans, com sempre, si en aquest acord, aquestes reparacions es divideixen en dues parts, en principi. Una part que assumeix l'empresa constructora que va fer les obres i l'altra part que en principi l'assumeix l'Ajuntament. Més o menys va ser entre 110.000 i 150.000 euros cada part. De la part que li correspon a l'Ajuntament, d'aquest segur de responsabilitat dels tècnics, s'espera que es puguen treure els 50.000 euros, estic dient tot el que està dient de l'informe, no estic inventant res, uns 50.000 euros. I que els restants, entre 80 i 100.000 euros, serà allò que s'ompirà al poble, jo penso que per la vostra incompetència. Què passarà si els segurs dels tècnics no paguen? Qui assumirà aquests 50.000 euros de més? Jo sé que no pares de dir que el poble no li costarà diners, jo t'encarregues de repetir-ho en l'acord en moltes ocasions que no li costarà diners al poble, però això no és cert.
perquè en diverses ocasions comentes no tenim que consignar pressupost a càrrec de l'Ajuntament per a aquesta inversió. Cap despesa addicional per a l'Ajuntament, les obres s'imputaran a la partida ja existent d'obres de millora del Pla Provincial d'Infraestructura, dominar renovació permanent del nucli urbà. És a dir, que va llevar-se de les millores que anaven a fer-se en aquestes obres, en camins o en carrers, i que això serà, diríem, el que pagarà el cost que hauria posar l'Ajuntament del tema de l'adoquí. Per tant, per a mi, quan tu deixes de fer unes coses a un poble per a fer-ne unes altres, amb aquests diners, això està pagant-ho el poble. Digues el que digues, però així i en la Xina, en tots els puestos. Si tu deixes de fer alguna cosa en un poble per a fer una altra, això paga el poble, normalment. A més, damunt de l'empastrada, això ja t'ho vaig comentar en la Junta de Portaveus, damunt de l'empastrada que ja s'ha fet en l'adoquí, en compte de tenir mirament amb les despeses d'aquesta reparació, o sigui, t'empenyes en posar asfalt imprès, el qual val 3 voltes més, que jo sé que queda més bonic, però val 3 voltes més també. I per tant, ja que aquests 80 o 100.000 euros que suposadament posa l'Ajuntament de les millores, o com tu vulguis, que posa el poble, doncs jo penso que no haurà anat mal retallar per ahir on es poguera. I aquesta l'empastrada per fer-lo el menys possible. Penso que és molt fàcil gestionar quan els diners no són d'un mateix. Per tot això nosaltres anem a votar en contra en aquest punt i en el següent, que és l'adjudicació dels serveis de les obres. Alguna intervenció? Sí. Pepa? A veure, jo vinc a subscriure el que venia, però a més, en el que és este informe que ens heu passat del contracte que s'ha fet en els annex per a la modificació del altre punt, informació, a veure, que per cert està en una lletreta que s'ha de... Formación de pavimento de aglomerado impreso de 4 centímetros de espesor con MBC, 190.670 euros al 90, si no ho veig malament. 170. Que no ho veig. Això és el que realment costa, és 4 centímetres de... No són que venia 100 i 150, són el que acaba de dir. Són més del que ens havia dit en les condicions. Te ho explicaré ara, no? Ara ho explicaré. Vale. I vull preguntar-ho perquè no penses que parle sense saber, no ho tinc clar. És 50.000 euros de la part que paga l'Ajuntament, o que en teoria assumir l'Ajuntament i que es pugui fer reclamar als tècnics, estan inclosos en els diners. Nosaltres el que ens sorprenem és que es pugui fer una modificació així en el projecte i que es puguen llevar unes millores quan hi havia diverses empreses que s'havien presentat i que tenien precisament una reclamació sobre aquest tema, per la forma en què s'ha adjudicat aquesta empresa l'obra. Sense no apostar res, i heu tingut una diligència tremenda per solucionar aquest problema, que és una responsabilitat totalment de l'Ajuntament. Es deben 190.000 euros de millores i així no passa res. Els drets dels altres continuen endavant. Jo voldria saber què diria fer Colau si sabés això. No sé si seria molt és just, és lícit, legal, no ho sé. I una altra pregunta que mos fem és per què no es va fer això quan es va asfaltar el Crist, tot el barri del Crist, o al carrer Sant Jaume, perquè no vau mirar també de llevar les millores i al carrer Joan Gil i Fuset Germania no vau solucionar a Xina. Si esta volta és perquè vosaltres s'ho heu enganyat i teniu que haver aquesta responsabilitat i heu triat un asfalt en res que costa. Altres voltes haver-ho fet que fos més just i que tots els veïns del poble no pagaren. A Xina com hicim tots gratis menys 2 carrers que es costa un coll. Bé, jo m'agradaria... Trobo que estem debatint els 2 punts en el mateix, no? Sí, els 2 punts en el mateix. M'agradaria primer que res refrescar-vos la memòria dels 2 grups. Perquè pareix que sí, l'única responsabilitat del teu alcalde, si nosaltres venim, pareix que parlem, si no es guarden les actes, si el que es vota no s'aprova o no s'aprova o no se'n recorda ningú.
i el primer que tenim que veure és què fem quan venim al ple. És curiós, quan te'n vas, i el portaveu socialista diu que l'Ajuntament és el que té també la responsabilitat, és el que té la culpa, independentment dels tècnics, de l'empresa, tots. L'Ajuntament, en moltes ocasions, vosaltres dieu que som tots, no? Jo voldria recordar que el 25 de juny del 2009 este ple va aprovar el projecte del Boulevard i el va aprovar per unanimitat de tots els partits polítics, per unanimitat. Això vol dir que el PSOE, el Bloc i el PP van votar a favor de posar adoquins al Boulevard. Van votar a favor. En ningú moment ningú criticava la col·locació d'adoquins. Ningú. Ningú criticava la col·locació d'adoquins. I total de quedar els actes. Així està el debat i en els actes està. Obert el torn d'intervencions, el regidor del grup socialista, senyor Femenia, Illan, manifesta que aquest projecte, tal com està avui, és un projecte molt costós. I per això la necessitat de rebaixar els costos. I que tot i així es pot quedar un projecte molt límit, que a més hi ha que veure'l junt amb el projecte del pavelló cobert i amb la revisió del pla general, i que estos són acords que poden comprometer a futures corporacions. En cap moment es parla de que no es posa d'aquí i que es posa d'espai. En cap moment. El Bloc, més de lo mateix. El Bloc, més de lo mateix. No, sí que m'he rebut sempre. I per tant, s'aprova per unanimitat posar els adoquins. No s'aprova unilateralment per part del Partit Popular. Si anem al ple de l'adjudicació, i que a les actes, ja el grup socialista, que ja veu que les obres van a fer-se, estem parlant ja prop de les eleccions, diu que el seu grup no té res en contra de l'empresa adjudicatària d'aquestes obres, però que votaran en contra perquè pensen que gastar-se tota l'ajuda econòmica que té l'Ajuntament ara en una única fase no és convenient. Que hi ha moltes més obres que van a posar-se en marxa i que comportaran moltes més despeses, com són el pavelló, el concert previ, que per cert la subvenció pareix que queda fora, i que l'Ajuntament ha de fer front a moltes despeses. I que si ara es fa la fase 1, quan es podrà fer la fase 2 i la fase 3, que encara són més costoses. En cap moment es parla de si asfalt, si adoquí, en cap moment. L'opinió pot ser cada una la que tinguera, però en les actes a ningú puesto posa. Què passa? Que ara l'adoquí no hi serà. I la culpa és l'alcalde, és del Partit Popular, és del govern municipal, i nosaltres ja vos diem que no posarem adoquins. No, no, tio, si no diu a ningú puesto. A ningú puesto diu que no posarem adoquins, a ningú. Ximó. Per cert, en este ple el Bloc va votar a favor ja, també, de l'adjudicació. Per tant, això que la responsabilitat és de l'Ajuntament, per supost que és de l'Ajuntament, que és l'impulsor i el promotor. I en cap moment de ser responsable, perquè sóc l'alcalde. Però si fos regidor de l'oposició, diria, jo també em vaig equivocar. Jo també em vaig equivocar. Però clar, és més fàcil que la culpa de l'alcalde i ja està. Així teniu, he preparat un recull de premsa que m'agradaria que passaren, no, per perfil de la gent i a regidors. On curiosament resulta que de moment ens equivoquem el d'Ondara. I resulta que és un fenomen que està passant en tot arreu de la província de Alacant. A mi això em dona igual. Sí, tu pot anar igual, perquè no t'agradava que l'hagi dit després. Però així tenim un poble que governa el Partit Socialista. El asfalto sustituirá el adoquinamiento de la corredera 2 años después de arreglarlo. Estem parlant de Duela, estem parlant d'uns carrers d'un bar. Declaracions de la regidora, que per cert es socialista. El suelo que se ha deteriorado antes de lo previsto por el volumen de tráfico que soportó, según indicó ayer la concejal de Infraestructura Antonia Moreno. La socialista recordó que ha ocurrido lo mismo en otras ciudades como Elche o Torrevieja. Se ha optado por echar una capa de asfalto que costará 20.000 euros a las arcas municipales. M'importa encara més. Solució. El que diga la regidora. I què és el que li passa al Partit Socialista quan està, en aquest cas,
governar. Per tant, podem fer la demagògia que vulguem. Podem parlar de si ens agradarà més o menys la solució. De que si el problema s'ha resolt eficaçment o no s'ha resolt eficaçment. De que si l'Ajuntament ha fet el que tenia que fer. I jo el que vos dic és que l'Ajuntament, des del primer dia que va detectar el problema, es va negar a mantindre el problema. I això és la part més important. I des del primer dia, aquest alcalde i l'equip de govern ha lluitat per a resoldre el problema. I el problema s'ha resolt. I s'ha resolt d'una manera que penso que avantatjosa per al municipi. I el que està clar és que no aneu a dir que l'Ajuntament no ha consignat després del problema ni un sol euro per a poder solucionar, sinó tot el contrari. Ha tingut capacitat de gestió, s'ha sentat en els tècnics, s'ha sentat en l'empresa i ha arribat a un acord que és favorable per al poble i beneficiós per a tots. Tu de l'asfalt d'impresa és més bonico i això ho ha decidit l'Ajuntament. Efectivament, jo ho vaig dir a l'Ajuntament de Portavell. És que jo no deixava acabat el remat en asfalt. I quan parlaven d'acabar en asfalt imprès, jo com a alcalde, que tenia la decisió, pensava que en aquests moments hi havia millores que podien ser més ben gastades en això que en altres intervencions. I per tant, aquesta és la decisió que van fer. Però no és que m'ha costat la solució o no, és que hem volgut que mos costara perquè volien que s'acabat. Sí, ja ho sé. Volien que s'acabat. No he dit el contrari. I per tant, van prendre aquesta decisió. En quant als 50.000 euros que parleu de que tenim que reclamar, que estan incluïts ja en aquest projecte de proposta de modificació, anem a reclamar-los i de moment tenim que executar-los. No podíem no executar-los, tenim que fer l'obra i deixar-la acabar. I per tant, el que teníem era que centramos en un projecte que anaven a iniciar una execució, veure realment, fer un estudi si d'ahir podríem fer part de l'obra de les millores i en base a una modificació, i és el que hem fet, i donar-li solució. Perquè al final, quan analitzes tot el projecte modificat, vas veient partides que pots anar ajustant-les, com és, per exemple, que s'ha fet un lançament topogràfic ja sobre la zona pavimental en el projecte, que passem d'uns metres a 2 metres, de 68.463 a 57.952. No estem llevant ni un metre de carrer dels que anem a asfaltar. Ni un metre. El que passa és que estem ajustant-nos i analitzant què és el que ens passaria si fem un alçament topogràfic en un projecte ja d'execució. I hem vist que tenim una obtenció de metres d'asfalt. I ahí tenim uns 20.000 euros que podem utilitzar per a aquesta obra. I així en cada una de les partides. En cada una de les partides i les millores. Què hem fet? Hem agarrat, n'hi havia en el projecte de l'asfalt carrers que anaven a Dopins. El carrer Escorxador, carrer Santíssima Trinitat, carrer Dolors. Tots els que estem així van aprovar aquest projecte posant a Dopins. Què hem fet? Hem llevat aquesta partida de Dopins. Crec que s'ha aconseguit. Es podria fer de moltes més maneres, però esta és una. Esta és una. Però el que sí que tinc que dir-vos és que com a alcalde jo em veig en l'obligació de dir que trobo que hem agarrat una solució que beneficia al conjunt del municipi, perquè al final no anem a tindre que consignar una partida pressupostària expressament per a solucionar un problema que teníem, i hem sigut capaços de dins del projecte i dins de les partides que teníem per executar, resoldre el problema. I aquesta ha sigut la nostra iniciativa des d'un principi des que vam tindre el problema dels adoquins. Que torno a repetir, pense que jo soc l'alcalde i per tant soc el màxim responsable, però tinc que dir-vos i recordar-vos que per moltes opinions dispars que negueren, ningú en l'aprovació del projecte parlava de l'asfalt per al boulevard. Ningú. Simó, a veure, jo te pregunto ara directament, vas a negar-me, te pregunto com a persona, ni com a alcalde ni res, però a mi una persona que mentís ja m'ho diu tot. Tu vas a dir-me a mi que en la reunió que van tindre amb els tècnics, amb el Palomo i era Salvador Llopis, tu vas a dir-me que allí no vaig tenir jo fins i tot una discussió amb ells pel tema de l'adoquí? Vas a negar-me-ho això? Jo no estic negant això,
Però és perquè dius que no han dit res en contra de l'adoquí nosaltres. Si en aquesta reunió van dir que no posaven adoquí, que posaven asfalt. El teu argument de l'asfalt, i ahir es veu, era per abaratar costos. No perquè anava a tindre problemes amb el ruïdo, que no és el mateix. És que no és el mateix. Vols que et reproduïsca exactament la discussió que vaig dir jo a Salvador Llopis, que li vaig dir jo lo molest que era el tema del ruïdo de l'adoquí, i ell em va contestar, me'n recordo encara que em va sentar com una pata al cul quan em va dir: a mi si no em portes un estudi sonomètric sobre el ruïdo, jo no parlo d'això. Jo vaig dir: a mi no em fa falta cap estudi per a saber que l'adoquí fa més ruïdo que l'asfalt. I això va ser una conversa textual, i estaves tu davant. Carles, no estic negant la teva opinió personal sobre el tema de l'asfalt i l'adoquí. Però tu no digues que no em dic res de l'adoquí. No estic negant que tu buscaves abaratar el cost del projecte. I això és el que vas dir en el ple. I això és el que vas dir en el ple. I el grup socialista va votar a favor del projecte dels adoquins, no en contra. Igual que el grup Compromís, a favor. I per tant, això és el que nosaltres, com a corporació, tenim que analitzar ara. No, això no és cert. I ho saps. Jo penso que la lectura que hem de fer des del propi Ajuntament, quan tu dius que la culpa és meva només, o de l'equip de govern, dius que no és així. Sí, perquè al final va ser... Sí, lo de l'adoquí al final va ser cosa vostra. I ho saps, que és així. Sí, perquè van tindre aquesta discussió en la reunió, estava Xavi Pons també davant, i va ser tal qual. I saps que és així. Ho saps. No, sí, ho saps. Bé, alguna intervenció més, Pepà? Sí, una cosa volia comentar. Jo no vaig entrar ara en una reunió que no vaig estar i tampoc crec que en el que he dit abans me sé què ho ha dit per a treure tots els problemes d'això i el que va dir Xavi en aquest moment. Jo l'únic que he dit és que posar aquest tipus d'arbitrari en tres suposava més diners. I que no sé les millores que s'han llevat, perquè no són tècniques, si això va perjudicar també a la nova escola. Dubte molt que es puguen llevar aquests diners, tu has fet una explicació. No dic que no sigui així, però llevar 190.000 euros d'un pressupost de 1.400.000, doncs em sembla molts diners. Al final, sabem de si uns quants anys, si ha passat alguna cosa també amb l'altre asfaltat, i com el que s'ha llevat. Si no, doncs xapó. I és cert que som responsables som vosaltres, perquè si fórem nosaltres tindríem que assumir cada vegada les coses que fem i a vosaltres ens dona igual que nosaltres votem a favor que en contra. Som vosaltres que esteu governant. Pepa, només per aclarir-se una cosa. No s'ha llevat cap qualitat del projecte d'asfalt. Cap. S'ha remedit tota l'obra. S'ha remedit tota l'obra. I l'única obra que es lleva, que s'hi ve en el projecte de modificat, que havia proposat l'empresa com a millora, era l'asfalt del camí d'Alfatares, que per part de l'Ajuntament s'ha sol·licitat una nova subvenció a la Diputació. Per tant, no es lleva ninguna qualitat. El projecte té que ser el mateix i l'empresa té la mateixa obligació de fer el projecte que té que fer. El mateix. Aquests 68.000 a 57.000 metres ens haurien aparegut al final de l'obra. O si no s'hauria fet un principi, l'empresa, si no s'hauria fet una bona direcció, no s'hauria trobat. Per tant, el que s'ha fet és per part de Paco Puigdemont, el tècnic, analitzar en un alçament topogràfic tota l'obra antes de començar. I saber que n'hi havia uns metres de més d'asfalt que podien ahir, que després els haurien tingut per a fer un carrer, per ampliar o per a coses que havien sigut imprevistos, que d'entrar no s'haguessin, perquè n'hem utilitzat moltes coses. Però no pot perdre l'obra que tenen d'asfalt cap qualitat, perquè no es lleva ninguna qualitat. I, home, reconeix que és un capítol de l'asfalt. No és un capritxo meu. Sí, home. No ho veurem. Jo igual que vosaltres. És que no ho vull dir, no digues, m'agrada així. Si a mi em preguntes si m'agrada més l'asfalt, el C25 que hi havia antes, com alguns carrers encara, o l'asfalt, em diré que és. Però no és una opinió meva només. Jo he parlat amb molts veïns, igual que parleu vosaltres, i molts veïns m'han dit que tenia color i que no podem, després de la imatge que hem volgut donar del boulevard, acabar en un asfalt normal. Perquè era tornar 25 o 50 anys enrere. Per tant, entenc que no era ese el camí que era l'altre. Però opinió de tots els colors, correcte. Si no hi ha cap intervenció, passem a la votació de la ratificació en el punt número 8. Vots a favor? Vots en contra? El 8 i 5.
es tracta de el que hem parlat, donar-li ratificar l'acord per part de l'Ajuntament a la modificació número 1. El punt s'ha debatit. Us passem en aquest cas la votació. Vots a favor? Vots en contra? 8 i 5.